La Divisió d'Honor d'Hoquei Herba ofereix una apassionant jornada abans de Setmana Santa. En categoria masculina, Atlètic i Club Egara hauran d'afrontar dos partits. El més important, el derbi de diumenge a Can Sales, a 4:45 de la tarda, enfrontament que es va haver de suspendre per la pluja. Aquest partit ha propiciat que la novena jornada d'aquesta segona fase s'hagi avançat a dissabte, tant per a ratllats com per a groc i negres. Els de Patricio Quinan reben el Reial Club Polo, un duel que es preveu electritzant perquè hi ha en joc la primera posició a la Lliga i una plaça per a l'Eurohockey League la temporada vinent. El partit serà a 4:45 de la tarda. A la mateixa hora, l'Atlètic jugarà al camp del Júnior. Els santcugatencs no s'hi juguen res, mentre que els de Roger Pallarols, que ara mateix són tercers, estan obligats a sumar els dos punts per assegurar-se definitivament un lloc a la Final Four pel títol. En la categoria femenina també hi haurà derbi a Can Sales, diumenge a 1:15 del migdia, en l'última jornada de la segona fase. Un partit on les del Pla del Bonaire juguen la seva presència en la final a 4 pel títol de Lliga. El conjunt d'Adrian Locke és quart, però amb els mateixos 8 punts que el cinquè, el Júnior. Així doncs, les ratllades han de guanyar o fer el mateix resultat que les santcugatenques que visiten el Polo. En el grup per la permanència està tot pràcticament decidit, perquè el Club Deportiu Terrassa va confirmar el descens la passada jornada. Aquest diumenge, el conjunt d'Alejandro Ayabarrena disputarà el seu últim partit a la Divisió d'Honor visitant l'Alcalá de Jaén.